gegants del casc antic, acompanyats pels seus músics. I mentre acomiadem els gegants del casc antic, continuem a Ciutat Vella. I en aquest cas són els gegants de Sant Jaume. La parròquia de Sant Jaume Apòstol havia tingut gegants històricament. I l'any 2007 es van recuperar les figures geganteres històriques de la parròquia, com deia, de Sant Jaume Apòstol, d'aquí del carrer Ferran. En primer lloc es va recuperar la geganta i fa uns anys es va recuperar el gegant. Ella es diu Mercè en honor a la patrona de la ciutat, a la Mare de la Mercè, per tant avui és el seu dia, i ell es diu Ferran en honor al carrer en el que està situada la parròquia. Els gegants de Sant Jaume, la seva trobada del guany, van celebrar, van estrenar el seu nou ball amb música de Pol Ducable i coreografia pròpia de la colla. Vosaltres, doncs, el ball dels gegants de Sant Jaume. Спасибо.